Màquina envasadora automàtica d'arròs, cereals, farciment de pesatge de llegums i màquina de segellat de llaunes. Sistema d'interacció amb ordinador en pantalla tàctil en diversos idiomes. Equipat amb una coneguda combinació ultraminiatura nacional, la precisió del farciment és elevada. Els rodets de soldadura es completen al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. La qualitat de l'impressora de dates és bona i de fàcil manteniment.